no és el primer, són 5. I a més, no s'han ficat en el mapa que hasta les televisions de Madrid també han visitat. I jo també vos promets que no serà este l'últim títol que vinguem d'ací i l'alçarem entre tots en la força que teniu tota l'afició en el Crash Wars, en el gran club i portats per tots lats. Bona nit a tots, moltes gràcies.